interessen els perpinyanencs per aquestes eleccions municipals, que seran temes que seran a la catalanitat, però no solament, sinó més enllà, temes de seguretat, de medi ambient, etc. Abans d'us presentar en poques paraules com es desenvoluparà el debat, em toca donar algunes explicacions sobre l'absència de l'Uiallo o d'un dels seus representants. Hi ha hagut al Consell d'Administració de l'Associació Arrels un debat sobre el fet de convidar o no el representant de l'extrema dreta. Aquesta qüestió s'ha plantejat perquè, com la gent ho sap segurament, va ser sempre dins Arrels de negar la veu, de donar veu a l'extrema dreta. És dins el nostre ADN, l'ADN d'aquesta associació. Però, per tant, la qüestió s'ha plantejat perquè és cert, pensàvem que era important permetre privilegiar la llibertat d'expressió perquè tots puguin expressar-se. Era el que era bastant important. Finalment, i majoritàriament, s'ha decidit no convocar-los per no els donar la veu i sobretot per no els legitimar i sobretot no els legitimar dins el nostre món en el qual ningú no comparteix les seves idees. Doncs serà un debat sense representants d'extrema dreta. Serà un debat que serà animat per la Laura Bertran, la nostra periodista famosa de Ràdio Arrels. I una cosa per dir que tots els candidats han rebut les preguntes que la Laura els farà i és tot, s'acabarà després, potser es podrà compartir una copa, tot està previst, la cuina i el bar estaran oberts. Doni doncs la paraula a Laura. Moltes gràcies, Mateu. Sí, dèiem, les preguntes els hi han estat enviades, una perquè una part d'aquestes preguntes han estat fetes per associacions, a més de l'associació Arrels, i de l'altra que no són els caps de llista i doncs són respostes que també s'han de pactar amb el cap de llista perquè ens interessa no només el que pensen personalment aquestes persones, sinó tota la llista que representen. Els demanem de se presentar molt ràpidament, els hem dit 20 segons, tampoc ho calcularem amb cronòmetre, que se presentin ells i la llista. Començarem en aquest sentit, per començar, farem dins l'ordre des del Borissa fins al Joan. Hola, bona tarda, soc en Lluís de la Fontena, represento en Home Trau, doncs una llista centrista i catalanista, que volem ser la més catalanista, estarem de les que presentarem aquest vespre. Bon dia, bon vespre. Doncs soc Marta Serra, vaig del número 21 a la llista de l'Alternativa. L'Alternativa és una llista que té com a característica la seva construcció col·lectiva, tant de la llista com del programa, amb persones no encartades com jo i també 5 partits que hi han donat suport: l'NPA, Partit Comunista, Francesc Unissa, Esquerra Republicana i Generació Mestra, l'Alternativa per una transformació democràtica, ecològica, social i cultural. Bona nit, soc Robert Sonnier, portaveu d'Olivier Amiel, candidat a l'Ajuntament de Perpinyà, que és doctor en droit i que ha ensenyat també a la Universitat del Dret de Perpinyà i a domicili. Bon vespre, soc Jaume Pol, president d'Unitat Catalana i representi la candidatura de Clotilde Ripoll a la llista Libre i Ubres. Hola, bon vespre. Em permeteu, primer de tot, moltes gràcies per l'organització d'aquest debat, perquè és un ple de debat en català i crec que, a més, les preguntes fetes són molt interessants per al nostre futur. Alguns de nosaltres presents aquí hem decidit de sostenir la candidatura i de participar al projecte de campanya de Jean-Marc Pujol. Es podria veure això com una candidatura de continuïtat. Per part, això és cert.
Però aquesta llista i aquesta candidatura no es pot resumir d'aquesta manera. Estem animats per la voluntat de dibuixar Perpinyà a la catalana, com una ciutat orgullosa de les seves arrels, però girada cap al seu futur. Volem que Perpinyà jugui plenament el seu paper de capital de la Catalunya del Nord, que sigui atractiva, moderna i sexy. Farem tot el possible perquè continuï sent, com ho serà dissabte, una ciutat de llibertats. Hola, em dic Joan Font, tinc 30 anys, soc del aquest vespre, gràcies per el debat. Soc candidat a l'europeu sobre la llista de l'Ajuntament de Perpinyà, sobre la llista d'Agnès Angelina, i moltes gràcies per això, de posar joves en la llista. La llista Enfant Ecologia és una llista dirigida per Agnès Angelina, 50 anys, vicepresidenta de la regió. La llista és formada per ciutadans implicats en la vida local que comparteixen la mateixa observació en preparar la ciutat al canvi climàtic i reparar Perpinyà dels errors del passat. Anirem ja amb la primera pregunta, un bloc dedicat a catalanitat i l'ensenyament amb preguntes d'associacions, començant per la Taigua Nou de Bou. Diuen i demanen: aplicareu la carta per l'ús del català que va aprovar-se fa uns anys ja o quedarà lettre morta com ho han fet fins ara els predecessors governs? Començarem ara amb la Marta Serra i continuarem així. No sempre serà la mateixa persona que començarà i acabarà els debats. Bé, ja dic que per preparar aquesta pregunta he d'anar a buscar informació, perquè no soc professional del tema, tot i que com a militant el tema de la llengua catalana evidentment és important per jo. I la meva sorpresa ha estat quan buscant informació les notícies que apareixien eren del 2010. M'he dit, hi ha un problema, què és el que passa? Perquè una carta municipal per la llengua catalana a una ciutat que se diu Perpinyà a la catalana no rep informació, no es troba informació en la pàgina web de l'Ajuntament o en altres llocs. Doncs si no vaig errada, l'Ajuntament va signar aquesta carta el 2010, corregireu si m'equivoqui, i la problemàtica és, com se posa en altres temes, que no hi ha una política de continuïtat en les institucions, en general les institucions franceses, sobre aquesta problemàtica. En particular, jo veia l'accent sobre el fet que es demanava en aquesta carta municipal un pla de política lingüística. Són 20 segons també per cada pregunta? 20 segons no, però és més sobre el projecte de la llista, si fóssiu elegits. D'acord, si fos, d'acord. Doncs, ok. Però no s'ha de ser, no, cap problema, però em sembla que 20 segons per la presentació més. Doncs, pel que fa a l'alternativa, nosaltres hem vist el tema de la catalanitat dins de la Carta en general de la Catalanitat com una aplicació transversal. Crec que vindran altres preguntes sobre el fet d'aplicar aquesta carta a la mesura que ho pot fer una legis municipal en la seva pròpia institució. Robert Sonner, sobre aquesta qüestió de la carta. La llista es troba a favor del multilingüisme al país. Es defendrà el català assegurar que l'opció de català s'imparteix el batxilleria i imparteix l'opció a l'Institut Català de l'Euro Transfronteria de la Universitat de Perpinyà via Domicia. La cantina catalana serà benvinguda, amb els ús d'informació obertes a l'Ajuntament amb si decideixen. La immersió és natural del català al país català, del nord al sud, és natural la immersió. Jean-Paul? Bé, aquesta carta, si pas si els altres la coneixen, jo he participat a la seva redacció, però la conec molt bé. Doncs aquesta carta va ser redactada en col·laboració amb les associacions catalanes i aprovada per mitjà d'una política catalana real que existia en aquell temps. Molts dels punts esmentats eren ja prens en compte per la municipalitat.
d'altres, un poquets, ho van ser, fins que un abandó complet d'aquesta política catalana sigui el fet de l'actual i del precedent mandats. Volem posar a l'ordre del dia al respecte d'aquesta carta. Pot ser fins i tot una reactualització en el sentit de l'enfortir. I sobretot, assegurar la voluntat de la llista lliures, de la respectar. Els mitjans, molt senzill. Com ho he dit, primer, la voluntat política de la Badia i de la seva equipa, amb qui hem fet un pacte en aquest sentit. Tenir elegits dedicat a aquesta delegació de les afers catalans. Ho posi al plural, elegits, perquè cal recordar que les eleccions que venen concerneixen l'Ajuntament de Perpinyà i també, per un truc, l'aglomeració Perpinyà Metropol. I doncs cal que hi hagi un adjunt delegat als afers catalans a la vila i un conseller responsable de la catalanitat a la GLO. Reconstituirem uns serveis d'afers catalans amb mitjans humans i financers suficients per donar cos a aquesta política. També una transparència i una col·laboració total amb les associacions catalanes amb el funcionament efectiu i real d'una comissió extramunicipal del català. Agenda de reunions, seguit, full de ruta, balanç sistemàtic. Anna Brunet, i per al·lusions també. Moltes gràcies. A veure, aquesta carta sí que s'ha aplicat amb timidesa i això ho fem tranquil·lament davant la Lluïsa i també davant del Jaume. Sabem perfectament que hauríem pogut anar més lluny, però si ens ho mireu ben bé, els temps esmentats més o menys són respectats. On té raó el Jaume és que crec que s'ha d'anar molt més lluny que la carta en si, encara que la calgui aplicar. Hem de pensar fins i tot a nivell de l'ensenyament català a les escoles, sigui bilingües o immersives, clar, un suport que ja hi és, però un suport més intensiu i fins i tot un suport que va servir, per exemple, per al taller escolar, on es podria posar en marxa una real política de joc en català, perquè clar, els nens aprenen el català a l'escola i doncs treballen amb el català, però crec que s'ha d'aprendre a jugar amb la llengua, s'ha d'aprendre a viure com a una normalitat la llengua catalana. També hem d'intensificar, perquè això ja existia i segueix existent, i posar més hores de català a les escoles, perquè això és molt important, i fins i tot a les escoles bilingües, perquè això també participa d'un projecte d'integració dels nens a l'escola de Perpinyà. Els nens que van a l'escola de Perpinyà no van a una escola X, van a l'escola a Perpinyà. Hi ha una història, hi ha una realitat, hi ha una llengua, i doncs la llengua no s'ha d'aprendre com una llengua estrangera, com tots hem viscut si no hem tingut la sort d'anar a una escola immersiva, com tot hem viscut, és a dir, com una cosa que ho fem 3 hores per setmana, sinó com una cosa real que permet també és un mitjà i que permet atendre la real cultura i la realitat de la nostra vida. Per fi, clar, el tinent d'alcalde és necessari, també el tinent d'alcalde que sigui delegat a la comunicació, que també tingui el català, si no com a llengua, com a mínim, com a prioritat. Joan Font. Gràcies. Amb Agnès Angelina i la llista Enfant l'Ecologie, nosaltres pensem que hem de redefinir una nova carta i creiem que l'Oficina Pública de la Llengua Catalana és l'estructura ideal per permetre l'aparició d'aquesta nova carta que reuneix associacions i comunitats i totes les comunitats, ajuntament, departament, regió, i hem d'implantar una política pública real sobre l'ús del català. I la pregunta era de nou per Cristina Fonteno. Gràcies. Primer vull recordar que la carta va ser reafirmada per impuls meu, per l'actual majoria, però malauradament que l'alcalde, en Pujol, com ho ha dit també l'Anabela, no la va aplicar realment. Nosaltres tenim un projecte que va al final molt més enllà que la Carta Municipal del Català. Evidentment, aplicarem el que és a la Carta Municipal,
perquè, clar, cal anar molt més enllà. No és suficient el que hi ha a la carta municipal, volem que hi hagi una transversalitat total del català al municipi. No és només tenir un servei, clar que tindrem un servei, el retorn del servei que ha estat diluït entre la cultura i les migracions de Perpinyà. Nosaltres tindrem un nou servei dels afers catalans, aquest servei que anomenarem diferentment perquè tindrà accions realment per la població, per les empreses. Els ajudarem a tenir, per exemple, als restaurants, els menús en català, a tenir una atenció total al client o als usuaris, per als usuaris, per exemple, dels autobusos, etc. Tot en català, que hi hagi una transversalitat total, això significa que hi hagi un referent català a cada servei. Fins i tot un servei que no tingui atenció a l'usuari en català, perquè no hi ha usuari, però cal que a cada servei, per exemple a l'urbanista, hi hagi un referent català que digui atenció, en aquest àmbit hem de fer també català. I per a garantir, perquè en la qüestió hi ha quins mitjans posarem per aconseguir aquesta política. Per a garantir la política que sigui a nivell del català en general, tindrem un Consell Ciutadà, que no serà del nostre moviment, que no seran dels nostres. Hi haurà un Consell Ciutadà que comprovarà l'aplicació real del programa, entre el qual el programa català evidentment. Seguim amb les preguntes, en aquest cas posades per l'associació Arrels. Una primera molt concreta, hi ha hagut mobilitzacions per l'escola d'Arrels Bernet. Si tindrà o no una cantina pròpia abans de la rentrada del setembre 2020. Comencem per el govern Sunyer. Nosaltres podem posar, podem doblar les cotitzacions que donem a l'estudi català de 25.000 euros de moment a 50.000. Era per la cantina. La pregunta de la cantina, d'Arrels Bernet. Jaume Pol. Bé, en el nostre programa no vam esperar la pregunta de l'acord de debat, que és una molt bona pregunta, això segur, per donar la nostra posició. L'escola Arrels té de tenir totes les garanties per poder funcionar dins les millors condicions materials i humanes. És inconcebible que els alumnes d'Arrels Bernet tingui cada migdia de prendre un autobús per anar a menjar a una cantina d'un altre establiment i tornar després sense prendre un autobús per tornar després en bus. Això és un escàndol total. És evident que aquesta situació té de tenir una solució a la rentrada. Doncs és clar que la cantina de l'escola Arrels del Bernet té de funcionar a la rentrada que ve. Anabel Brunet. Gràcies. Doncs tornaré a dir el que he dit davant dels pares d'alumnes i també davant de la centre igual, preguntant si calia cantina pròpia al Bernet i a Leo Bruna, que són dues escoles juntes. Ja vam contestar que sí, ja vam llançar els estudis, doncs us diré que fins i tot per tothom, qualsevol que guanyaria posaria cantina a Arrels. Doncs això ho tenim clar, ho tenim clar. No pensava que hi hagi necessitat de tornar a dir-ho, fins i tot que és un debat molt important però bé, és veritat, ell serà. A la rentrada del 2020 això és impossible. És que hi ha concursos públics que s'han de fer, és que no es fa així, després hi ha les obres que s'hauran de fer, després s'ha estudiat l'ubicació, perdoneu, entro en els detalls i després s'ha encarregat el temps, però sembla ser que és important. Doncs estarà al pati, a un pati que no s'utilitza com a espai d'aparcaments de cotxes, doncs es posarà allà la cantina. Intentarà l'Ajuntament, els afers en aquest moment, realitzar les obres el més aviat possible, però pot ser que es caldrà esperar a l'estiu perquè es pugui fer les obres amb seguretat pels nens. Doncs sí que es farà a la rentrada 2020, el que diu que sí, jo no m'hi fiaré.
Joan Font. Aquest problema tenim el mateix diagnòstic que tothom aquí, és clar. El problema dels alumnes d'Arrels Bernets, hi ha un molt problema de cantina que han de pagar l'autobús migdia per anar a menjar. Això és un desastre ecològic i també un desastre per als nens. S'ha de trobar una organització amb l'escola de Llombrum i amb la bressol. I el gran projecte de la bressol primari, col·legi i secundari al Baix Bernet s'ha de concretitzar molt ràpidament. Si aquest no s'ha acabat a un curt termini, caldrà construir un territori comú per Llombrum i per Arrels, perquè i això els serveis de la ciutat amb qui em va parlar ja ho han pensat aquestes coses i és el projecte que volem fer. El diagnòstic és el mateix per tothom, és un escàndol ecològic. Bé, de fet, com que tothom ho fa, és fàcil, evidentment, tothom respondrà que sí, però jo vull insistir sobre la diferenciació de tracte. No podem tractar diferentment un nen perquè va a l'escola Arrels o altra dels nens en general. És a dir, que una escola ha de tenir una cantina, qualsevol, i que sigui Arrels o una altra. No han de caminar molt, no han d'agafar un bus, no han de posar-se en risc, perquè òbviament hi ha més risc quan els nens surten de les escoles, i nosaltres no volem que hi hagi un tracte diferent pels nens en català que estudien en català o pels nens que estudien en francès. Dit això, vull insistir sobre el fet que volem desenvolupar les escoles també, perquè a les qüestions no hi ha clarament aquesta idea de desenvolupar les escoles. Potser no els interessava demanar, però l'Ajuntament de Perpinyà ha d'enfortir el català en general. Això passa per les escoles bilingües, immersives i les opcions, perquè només no volen opcions, i nosaltres volem que hi hagi aquesta possibilitat a cada escola. No hi pot haver una escola sense possibilitat d'aprendre el català. Marta Serra. Bé, aprofitaré que he entès el funcionament. Doncs l'importància de la restauració escolar va més enllà d'aquest cas problemàtic. La restauració escolar, que si tinc entès està en delegació a lloc fins al 2023, el projecte d'alternatives se planteja com un dels elements que cal reorganitzar per plantejar unes cantines que permetin un temps de restauració de qualitat, i això passa evidentment per no agafar l'autobús per qualsevol alumne que sigui escolaritzat, però també per aportar uns productes locals, uns espais que siguin adequats. És difícil per les criatures, les persones, els ciutadans que no tenen presència a l'Ajuntament, de tenir una visibilitat sobre quines són les solucions per a aquest tipus de problemàtica, ja que potser no ho veuen els que hi són a dins, però la manca de transparència de quin és el patrimoni de l'Ajuntament i quines són les solucions fa que sigui difícil aportar solucions. I també lamenti que s'hagi d'esperar que una escola en la qual els pares són més mobilitzats que els altres alci la veu per donar-se compte d'una preocupació que és una evidència. La cantina, sigui a l'escola Arrels, sigui a l'Enrum, sigui a qualsevol escola pública en la qual els alumnes com a escola pública tenen un dret que els és degut per tots a nivell municipal i a les escoles, és dramàtic que hem d'esperar que els pares que estan més implicats es mobilitzin i que no ho fem quan tenim el deure de fer-ho com ho han de fer els elegits. Canviarem de pregunta, us recordo que som 6 i que el debat és encara llarg. Segona pregunta per l'associació Arrels. De quina estratègia i quins mitjans es poden posar per assegurar que els treballadors de la ciutat de Perpinyà, dins de les escoles públiques immersives i bilingües, parlin en català? Estem parlant del personal posat a disposició, no el personal pedagògic, no els professors. Jaume Pol. La formació al català del personal municipal és una cosa efectivament que cal posar en plaça i desenvolupar. Donc, cursos de català durant el temps de treball, prima de llengua pels que utilitzen el català durant el llur treball, doncs accent a les escoles d'immersió i bilingües, però també
al personal d'acull, a la policia municipal i doncs, tots els que poden tenir contacte amb el públic i que poden tenir menester d'utilitzar la llengua catalana. Anna del Brunet. Sí, això vull dir és que és necessari que hi hagi gent que parli un català fluid i molt correcte perquè realment hi hagi aquesta possibilitat pels nens d'aprendre el català i de fer seu la llengua. Doncs no es pot imaginar que fins i tot, sobretot a una escola immersiva, hi hagi gent que no parli català perfectament. Doncs això no es pot passar fins i tot amb personal municipal, ja que a més sí que pot passar amb personal estatal. Doncs hi ha prou dificultats ja amb l'Estat per no afegir amb personal municipal. Això no es pot passar i doncs perquè no passi dues coses. Primer, per anar ràpid, perquè hi ha necessitats immediates, contractar gent que parli perfectament el català i que tingui la formació necessària per assumir les tasques demandades i després, clar, es tracta de formar la gent a dins de l'Ajuntament i això, clar, de manera genèrica, no només per la gent que intenta enllada, però també per la gent que voldria o necessitaria utilitzar el català al dia a dia a l'Ajuntament perquè es necessita també que hi hagi una política que posi com a necessitat de parlar el català al dia a dia. Fins i tot, això és com tot, si no s'utilitza, si no es fa servir, fins i tot al final ho deixem de parlar de manera fluida o correcta. Doncs aquí no hi ha remei com posar dins. Joan Font, per la llista convida per Agnès Longevina. Gràcies. El diagnòstic és el mateix que tothom, és un real problema amb això, és que avui el servei públic i en l'escola en particular hay un problema de formació de la gent que parla al públic. Però el problema és que és molt difícil formar la gent que ja treballa en aquestes oficines i en aquestes escoles. I per nosaltres es tracta d'una clàusula que s'ha d'incloure als mercats d'animació i d'atribucions públics i garantir que es respecti en l'aplicació amb els actors associatius d'educació popular per formar els nous personals d'aquestes empreses públiques. Lluís Lafontaine, per la llista convida per Rubén Grau. Gràcies. De fet, el problema més important de moment és la formació dels empleats i en Jaume Pau ho ha dit, el problema que tenim és que vam posar en plaça fa uns anys la formació pels empleats, però només en el temps lliure. Nosaltres, els que vam posar en plaça, pocs que som aquí, vam intentar fer-ho durant l'hora de feina, senzillament per una raó que és que per totes les formacions, normalment una formació professional es fa en el temps professional. I malauradament no ho vam aconseguir i en Joan Pujol ho va rebutjar. Llavors, clar, nosaltres posarem aquesta formació en el temps professional. La gent que vol treballar en l'àmbit català, que sigui, òbviament, en les escoles catalanes identificades com a tal, però a totes les escoles, perquè recordo que posarem català a totes les escoles, hi haurà fileres catalanes a totes les escoles de Perpinyà, a totes les escoles doncs, hi haurà personal que parlarà català, perquè els haurem format. Marta Serra, per la llista alternativa de Carolina Esfoga. Bé, doncs, veig moltes problemàtiques, però l'alternativa s'ha repenjat també sobre el teixit social i associatiu, que és en aquell que trobem el potencial i veiem que hi ha col·lectius que fan classes de català per adults, que tenen les classes plenes, cursos intensius, i veig més problemes per trobar unes solucions al que sembla que tots veiem en comú, que és donar una utilitat a la llengua. És a dir, que la gent pensi que la llengua té un sentit i a partir d'aquí l'aprenguin per aplicar-la en el seu àmbit de treball. En alguns s'haurà de ser més exigent, perquè evidentment si una escola en català el personal que depèn de l'Ajuntament ha d'utilitzar que sigui en català, però també en tots els altres àmbits. No ens centrem només en el tema de l'ensenyament, sé que és una de les temàtiques, però l'àmbit de l'ensenyament pot ser escolar, també pot ser del món de la formació adulta, i també
no parlem en aquest àmbit, no s'ha abordat, potser parlem més endavant, de l'interès que té econòmic també per la ciutat, que hi hagi un desenvolupament de la llengua per tots aquests professionals que treballen de cara a un públic, per exemple, com el turisme. I doncs tenim una xarxa associativa que permet donar solucions i fer formacions i segurament no l'explotem prou. Sobre aquesta qüestió acabarem amb el Robert Soler per la llista de Julià Nel. Sí, me sembla que aquí tothom està d'acord que cal promoure la formació del personal públic nord-aïn i català, que és molt important, que aquí moltes persones arriben d'altres comarques i que no tenen pas noció de català. És molt difícil per parlar amb la gent de Catalunya del Sud que venen aquí a Perpinyà, cal que sigui format, em sembla que aquí tothom està d'acord per dir que de fer un mes i mig. Passarem ara a la primera pregunta que he parlat Bressola sobre el projecte de desenvolupament de l'ensenyament immersiu per satisfer tota la demanda que sabeu que és molt. Per començar, Anabel Jonet per la llista convida per Jean-Marc Pujol. Moltes gràcies, perquè a més aquesta pregunta ja hi treballem des de fa temps i em fa ple de començar per donar-vos la meva resposta. A veure, de manera general, cal enfortir l'ensenyament acompanyant totes les escoles immersives perquè sabem perfectament llits d'estudis i és clar per tothom, això és un molt ben fet pels nens i a més la recuperació de la llengua és superimportant. Perquè tenim nens que ho parlen bé, que ho parlen amb els seus pares o no, i realment això és un èxit a nivell d'ensenyament. Després, aquest tipus d'ensenyament s'ha d'acompanyar i l'Ajuntament té d'acompanyar fins i tot més enllà de només el primer. És, o era, no sé com dir-ho, impossible, fins i tot que no hi hagi cap escola, cap col·legi, liceu, institut, no sé com dir-ho, d'ensenyament immersiu en català. Hem començat a treballar en aquesta resposta i en principi això també és una cosa que serà indelegable, que és per en tot cas l'Ajuntament de Perpinyà va decidir de comprar el Gretà per tal de posar-hi aquest col·legi liceu immersiu. Tot això s'ha de construir amb tothom. Construir amb tothom vol dir que no serà només l'Ajuntament de Perpinyà, perquè això no pot ser, i a més no crec que sigui molt bona cosa que les altres institucions no siguin totalment implicades en aquest projecte, perquè això és molt important que tinguin resultat i que tots considerin a la seva importància aquesta inversió. I doncs espero que tindrem molt aviat aquest col·legi liceu immersiu, fins i tot al meu barri, això és un regal suplementari. Després, això crec que és superimportant, cal desenvolupar el català als àmbits preescolars. Això ho deia, és que realment això del català als moments de jocs dels nens és molt important, primer de tot pel vocabulari, perquè clar, és una mica diferent, ho sabem perfectament que el que es té a classe, però també per aprendre a jugar en català, per aprendre que el català és una llengua normal, doncs per normalitzar i perquè tots les afegissem. Aquestes activitats s'han de fer a tot arreu, no només per les escoles agressives, però crec que s'ha d'imaginar una doble possibilitat, és a dir, alguns centres preescolars o algunes activitats preescolars o alguns centres de lleures, alguns s'han impulsat a través del Reixó aquí, doncs aquests centres, uns per les escoles immersives i altres per les escoles bilingües, per tal que hi hagi una continuïtat i una tranquil·litat a la vegada dels professors i també dels alumnes jugant en aquests centres de llibres. Joan Font sobre l'ensenyament immersiu. Sí, jo per ser alumne immersiu a res de la professora no el tocava. Sí, els dos sí, perquè vaig el barri i la història. Per la qüestió. Hem de vigilar que totes les escoles públiques tinguin intervencions o lliçons de català. Aleshores, hem d'assegurar els canals bilingües coherents amb la demanda dels pares. I després, amb l'oferta que continua als col·legis públics, associatius i privats. Però el problema que tenim avui
és que estem d'acord o no amb això. Hi ha una llei francesa que ens diu que no es permet la instrucció immersiva en un idioma diferent del francès en les escoles públiques. No soc com a bon, puc canviar la llei. Aleshores, hem d'ajudar les escoles en català a assegurar aquesta formació. Tinc en compte que el model de l'escola Arrels amb un bilingüisme compartit en tots els cicles és un èxit, això és segur, i cal ajudar de manera pràctica i de manera també monetària l'obertura de noves escoles públiques d'Arrels i acompanyar aquesta associació en relació amb la secció acadèmica. Però els dos models, públics i privats d'Arrels, són complementaris. No es tracta dels oposats. La demanda és tal que necessitem que tots els actors donin resposta, que sigui a l'Estat, la regió, el departament i l'Ajuntament. Lluís de la Fontena. Doncs estem d'acord, a nivell preescolar hem de desenvolupar un model realment immersiu, perquè només tenir immersiu a l'escola mateix no és suficient. Però a nivell de les escoles, perquè la qüestió és el desenvolupament immersiu de les escoles immersives. Clar, tenim la sort de tenir associacions que es mouen, gent que realment fa possible això, i per això, per mi, el pacte més important que vaig tenir amb en Joan-Marc Pujol era la creació d'una escola, un col·legi i un liceu, la Bressola, el 2014. Ho va prometre abans a la Bressolada, just abans, i la Bressolada encara abans, ho va prometre públicament. En 6 anys que acaben de passar, no va fer ni un dels 3, ni un. Doncs ara que arriben les eleccions, veiem que potser es farà, potser encara no s'ha fet, malauradament, hauria estat millor inaugurar abans de les eleccions, però de fet no s'ha fet. Jo em comprometo i en Romain Grau s'hi compromet realment d'obrir, de fer possible que hi hagi l'ensenyament a la propera entrada per la primera classe de col·legi. Hi haurà una 6ena, segur, trobarem la manera de fer perquè hi ha locals, hi ha possibilitats. Doncs la Bressola tindrà la possibilitat d'obrir un col·legi a partir de la propera entrada. Això està segur. També recordo que tindrem un ensenyament en català a totes les escoles. Això vol dir que, òbviament, no serà a tot arreu immersiu, però la demanda és importantíssima a nivell immersiu i al bilingüisme. No parlo de les opcions, que és una voluntat política d'anar més enllà de la demanda, però el bilingüisme ha de ser possible a tot arreu. I a nivell d'Arrels, sort que no hi hagi aquesta llei que impedeix tota creació d'escola Arrels, perquè també ajudarem, òbviament, Arrels a desenvolupar-se, perquè sabem que és molt complicat, però Arrels respon a una demanda també que existeix. Doncs d'una banda, la Bressola que obrirà segur un col·legi a la propera entrada i també crearem segur col·legi i liceu. Recordo també, perdó, de CIAC, però recordo que vaig tenir, a més del pacte amb el Pujol, vaig tenir l'acord de la presidenta de la regió, de la Carole Delga, de finançar col·legi i liceu. Doncs si no es va fer, per una raó senzilla, és que l'alcalde volia que també la presidenta del departament, que té normalment competència dels col·legis, participés. Malauradament ell ho volia i es va quedar així. Doncs nosaltres ho farem, que hi hagi finançaments del departament o no, hi haurà escola, col·legi, liceus nous ràpidament. Marta Serra. Bé, com ja heu dit abans, nosaltres des de l'Efectiva creiem que són les associacions que ens han d'acompanyar en la nostra presa de decisió, perquè són elles que són sobre el terreny, i doncs és una evidència aquí que parlem de dues associacions, la Bressola que té una escola immersiva i Arrels amb un estatut particular, anem amb una associació al darrere i és per això que estem aquí avui, doncs estem d'acord sobre la importància d'aquestes associacions, com he dit abans. Però d'altra banda també no podem continuar a delegar l'ensenyament que considerem que hauria de ser obligatori perquè pot ser dins del sistema públic al món associatiu. S'ha de donar suport en aquest món associatiu, però també de donar-se els mitjans que en la resta de l'ensenyament i en la resta de l'ensenyament públic
si referim a arrels, hi hagi la possibilitat que pares que no tenen la decisió a casa seva i no tenen la consciència accedeixin a aquest ensenyament, sigui la forma que sigui, ja que l'alternativa aposta doncs, per també apropar l'ensenyament del català de tots els tipus a totes les escoles. I per això, per un cop, el món associatiu ens apunta respostes. La PLE ha fet una carta amb 15 mesures en la qual ha demanat als candidats municipals de respondre. L'alternativa pren aquestes 15 mesures que venen del món associatiu com una resposta. I la primera, deixem de dir hi ha molta demanda, i fem una enquesta real que demani als pares qui volen ensenyar bilingüe, i amb aquesta enquesta alemanya tindrà la força per pressionar totes les institucions i tots els actors que han de donar els mitjans per fer-ho. És important d'ajudar les associacions per promulgar el català, que s'ensenyi de l'ACP del català dins les escoles. És molt important que això ja acabem sobre aquesta qüestió amb el Jean-Paul. Respondré a la qüestió, esclar, però també he fet uns altres eixamplaré una cosa. Doncs, sobre la qüestió, precisament, sempre acompanyarem la demanda de desenvolupament de l'ensenyament immersiu en funció dels projectes que hi haurà. És a dir, si hi ha voluntat d'una associació d'obrir un col·legi o un liceu, l'Ajuntament serà aquí per els ajudar dins dels mitjans possibles que té l'Ajuntament per actuar sus un col·legi o un liceu. Això és dit. Ara, doncs, això és pel sector immersiu. És molt important que el sector bilingüe pugui també tenir una ajuda forta. La primera cosa que fins ara no ha fet l'Ajuntament és de fer una enquesta a prop dels parcs d'alumnes per saber a Perpinyà quants són favorables a l'ensenyament bilingüe a les escoles de la vida. Doncs això sempre s'ha refusat i doncs ho cal fer a partir de la rentrada que ve. Després cal incrementar l'ajuda a les associacions que fan iniciació al català a les escoles. Caldria efectivament que totes les escoles de Perpinyà puguin tenir la possibilitat d'una iniciació al català. Doncs, és l'associació és l'associació APLEC que es cuida d'això. Doncs si caldrà augmentar el pressupost per a aquesta associació, ho cal fer i ho farem. I també cal actuar a nivell dels centres de lleure perquè els centres de lleure puguin tenir una possibilitat de gent que seran formadors, que podran parlar en català a la gent, als petits que iran al centre de lleure. I igualment, fins i tot, s'havia fet una vegada, en el temps, en les guarderies municipals. Intentarem fer respostes curtes, perquè si no tindrem temps de fer totes les preguntes, hem fet 4 només i ja són quasi les 8. Us proposaré començarem pel Joan Font, però de canviar d'ordre, així no sempre parlareu després de les mateixes persones. Variarem. La segona pregunta que ha estat formulada per l'associació de la Bressola era sobre com afavorir l'ús social i institucional del català. Nosaltres pensem que la ciutat de Perpinyà ha de tornar a equipar-se amb un servei de la llengua catalana tal com es troba a totes les altres ciutats del País Basc, de Bretanya i altres. Cal sistematitzar la qüestió de la
visualització del bilingüisme. També comptem molt amb l'Oficina Pública de la Llengua Catalana per ajudar-nos en aquesta direcció. El català ha guanyat visibilitat a l'espai públic, que tothom pugui veure, i hem de treballar amb les associacions de comerç per fer una oferta extensiva en català i hem d'assegurar una recepció del català del sud en català. Cal aturar, per exemple, en els restaurants, en els bars, de servir els catalans del sud en anglès. Això no és possible avui i tenim de formar la gent i de posar una carta no tant per al públic, per als públics, però també per als privats. Això és el comerç. I això s'ha de fer amb la CCI i l'Associació de Comerç de Perpinyà. Anna Lengulet, l'estratègia per l'ús social del català. El contracte. Sí, clar, tens raó. La qüestió, fins i tot aquí, és la qüestió de la visibilitat de la llengua. I és que la gent s'ha d'adonar, passejant pel carrer o llegint literatura institucional, que a l'ADN mateix de Perpinyà hi ha el català, que no estem a qualsevol ciutat de França, del sud de França, que diuen tots tant, jo encara hem de recuperar això, perquè fins i tot la gent que ens ve a visitar siguin catalans del sud, perquè també passa això, hi ha alguns que són sorprès que es parli català al carrer a Perpinyà. Doncs això realment hem de tornar a aquesta pàgina de història una mica rara i de recuperar el català com a la vegada, i això ho diem al principi, com una arrel, però també com una potencialitat pel nostre futur. I doncs per això visibilització de la llengua, imprescindible, per això també mobilització dels mitjans a les escoles, perquè es recupera des d'allà, també mobilització per al desenvolupament de l'aprenentatge de la llengua, a través, per exemple, de la subvenció suplementària, el teixit associatiu que fa molt bé, doncs que cal ajudar a desenvolupar propostes que siguin adequades, per exemple, a la gent que treballa, que hi hagi una oferta directament lligada a la seva feina, perquè tingui el vocabulari necessari, per tal de pot ser buscar altres mercats, fins i tot de l'altre costat dels criadors. Doncs això és que fins i tot més enllà que un projecte realment és tornar a tenir el nostre ADN i la nostra naturalitat en català. Doncs sé que dit això és obert, però realment hi hem de pensar de Virgili, per exemple, quan es va preguntar després, però l'OPC sí que és el quadre ideal per justament arreglar aquestes preguntes. Jaume Pol, per la llista convida per Creixi de Ripoll. Sí, doncs penso que de totes maneres cal respectar els punts justament de la carta municipal que s'havia signat i doncs que concerneixen aquest domini i doncs coses que hem posat al nostre programa, que és el nostre programa. Donc la carta municipal diu que cal actuar a nivell d'ensenyament, dels serveis de la infància, la senyalització, dels serveis públics i ús social i mitjans de comunicació. Doncs això són els punts principals i efectivament ho podem desenvolupar. El nostre programa diem que publicarem la comunicació de la vila en català o bilingüe. En català quan és específicament una cosa que concerneix el català o bilingüe quan es necessita efectivament el bilingüisme. També perquè visqui el català a l'espai públic cal tornar a completar i a terminar la rotulació dels noms de carrer bilingües, que no són tots els carrers de Perpinyà, i engegar de nou la senyalització bilingüe que s'havia fet a un moment, però que fa temps que no s'ha posat al dia. Sobre aquesta qüestió, Albert Sunyer, sobre afavorir l'utilització social del català. Afavorir l'utilització social del català. Alors, moi, je n'ai pas fait la réponse parce que j'ai remplacé Piloé, en fait. D'accord. Donc, je passe le micro.
Bé, doncs pel que fa al tema de l'ús social, tornaré als 15 punts de la plec i que alguns han sigut esmentats, el tema de tenir una comissió municipal del català, també la plec parla d'un magazín en català, de l'establir, de cara a la reclamació dels carrers, però esperi, li faré curt, que tindrem temps d'arribar a les últimes preguntes, perquè si no ens quedarem sempre en aquesta idea que els debats en català són per parlar del català i de l'ensenyament del català i només d'aquest tema, quan l'alternativa que planteja és realment anar més enllà, donar un sentit d'utilitat a la llengua, sigui en termes econòmics com el turisme, però també amb una qualitat de relacions amb el sud, que vagi més enllà del sud a nivell cultural i associatiu, que vagi més enllà del tema folclòric, per molt que tinguem un respecte per les nostres tradicions, i que surti més enllà del context catalanista en el qual segurament ens trobem avui. Un exemple seria la sorpresa que hem tingut buscant quines són les ciutats que són agermanades al Perpinyà i que no hi hagi cap de Catalunya Sud. Quan hi ha una de la Xina i a Hannover, per exemple, això és un exemple de coses que es poden fer a nivell de relacions institucionals per sortir d'aquest aspecte més folclòric. Lluís Fontena, per acabar sobre aquesta qüestió. Gràcies, estic totalment d'acord amb la Marta, doncs no repeteixo, només ho he esmentat, tindrem un servei proactiu pel català, és a dir que tindrem un ajut per empresaris a tenir un servei d'atenció també al públic en català perquè els ajudarem a traduir, a tenir una formació. Per exemple, hi ha una formació de cursos, hi ha cursos per adults actualment pel català, però la subvenció, el contracte que tenim, que hi ha amb Òmnium, entre el municipi i Òmnium, és la mateixa subvenció des de fa molts anys, no ha canviat gaire, perquè no hi ha publicitat, no hi ha promoció des de la vila. Nosaltres volem una vila realment bilingüe, que faci promoció, que sigui orgullosa de la seva identitat. I per això voldrem afavorir aquests cursos en català. També parla del referent català a cada servei, l'atenció a l'usuari a cada servei municipal i doncs intentarem a les empreses i promourem una identitat catalana a Perpinyà que fa que quan parlem d'ús social que la gent sàpiga que pot parlar català, perquè nosaltres tots aquí parlem català, però quan ens veiem al carrer no sabem obligatòriament que parlem català. Però si hi ha un ambient, si realment hi ha una ciutat que assumeix ser catalana, clar, tothom podrà provar de parlar català quan va al cafè, quan va al mercat i, clar, de moment funcionarà i podrem afavorir-los que siguin així. Intentarem fer un sí o un no per la pregunta següent sobre el Col·legi de les Associacions de l'Oficina Pública de la Llengua Catalana. Si el municipi de Perpinyà participa al pressupost d'aquesta OPLC amb uns 25.000 euros anuals, és a dir, que representa 20 cèntims per habitant, és que la municipalitat elegida tindrà la voluntat de fer créixer aquest pressupost, comencem per Lluís Fontena. Doncs sí, i encara més segons els projectes. El Joan Font. Para el principio de l'OPLC, para el primer año, no, pero després sí, para el primer año. Sí, clar, tot això que ha de ser en funció dels projectes i és així que es va pensar l'OPLC i doncs clar, la participació de Perpinyà, recordeu que és el primer any d'existència i que fins i tot de moment no s'ha posat en marxa cap projecte, s'ha farà l'any que ve. Jaume Pol. Bé, sí o no per començar? No, sí. No, 25.000 euros és insuficient i fins i tot és ridícul. 25.000 euros de l'Ajuntament de Perpinyà per una participació a l'Ofici Públic de la Llengua és molt poc. Però cal dir que el pressupost general és també ridícul. En tot cas no és satisfactori. Pensem que l'exemple que tenim de seguir és el del País Basc. És el del País Basc. Podem comparar Catalunya Nord amb l'Iparralde. Jaume, molt ràpid, molt curt.
s'ha de desenvolupar molt ràpidament. Doncs cal que el pressupost global de l'ofici públic de la llengua catalana aquí a Catalunya Nord sigui el mateix que el del País Basc, que és de 4.182.000 euros. Donc, no demà, però ràpidament. I sobre aquest pressupost, 25% ve de la comunitat d'aglomeració d'Iparralde, del País Basc Nord. Doncs cal que també la comunitat d'aglomeració Perpinyà Metropol arribi al 25% d'aquest pressupost. Gràcies, Jaume Pol. Perdó, merci per venir al cop de desenvolupar això. Robert Sonnier. Nosaltres pensem també que 25.000 euros és molt poc, que volem passar això a 50.000. 25.000 euros fa 20 cèntims d'euro per capita. És molt poc. I Marta Serra. 20 cèntims per habitant és més o menys el que porta cada institució a l'OPLC. Doncs la pregunta és similar sobre l'Ajuntament, però les altres també fan el mateix. També dic a Pelajo, el tema de l'aglomeració, que seria que podia portar més mitjans en aquesta institució, i el que pot fer l'Ajuntament és treballar conjuntament amb l'OPLC per fer feina conjunta, més enllà de la suma de diners. Podem tots dir que volem i tenim voluntat, però la realitat serà que ens permetrà també els mitjans. Entrarem ara en un apartat d'àrees més específiques, començant pel medi ambient. Actualment vivim en un moment d'eclosió de l'ecologisme arreu del món, i és que podeu explicar una de les vostres principals mesures per preservar el medi ambient. Jo comences de nou aquí, Marta Serra. Doncs pel que fa a l'alternativa que ja he presentat com un dels seus eixos de treball és el tema de l'ecologia, l'alternativa de ser alguna de les mesures més importants que vol posar endavant per fer que fa aquest aspecte és el tema de la mobilitat. El gas d'efecte de serra que produeix la nova regió de Perpinyà, 2/3 és degut als transports, la meitat a cotxes individuals i la meitat a tràfic de mercaderies. I la majoria d'aquest tràfic es fa a nivell interior de la ciutat, amb grans problemes de pol·lució i amb campanyes que han fet des del món associatiu per denunciar que hi ha fins i tot escoles que es troben en situacions problemàtiques. Doncs el que proposa l'alternativa és una política de transport en comú que prevegi pàrquings de valer per evitar l'entrada de Perpinyà, tenint en compte no pas només Perpinyà, sinó evidentment tot l'espai de vida i de mobilitat que va més enllà de la vila, i preveure també una xarxa circular a nivell dels barris pel que fa als transports i que connectin aquests barris amb els grans eixos de transport en comú. Només els grans boulevards a Perpinyà són 40.000 cotxes per dia que passen, que és més que l'autopista, i la que és l'alternativa és que molt bé invertir milions i milions amb eixos externs a la ciutat que finalment no s'acaben agafant perquè s'agafen els del centre, i per tant parem de posar milions a uns projectes que no redueixen la pol·lució i fem una aposta per l'autobús i per la bicicleta amb un pla de circulació i una fidelització del centre de la ciutat perquè tots respirem un aire més correcte. Bé, de fet és complicat perquè tenim el mateix projecte com que de triar només un. Per nosaltres també hem triat el pla de desplaçament global. És que en Romantreu s'ha posicionat primer perquè fa més d'un any, però no és l'únic, però ho va fer pels autobusos freqüents, gratuïts i amb una amplitud horària que permeti que tothom pugui anar a la parada sense demanar-se si hi haurà un autobús o no, perquè hi haurà sempre autobusos freqüents i gratuïts, doncs cap problema per organitzar-se. També les pistes ciclables segures, perquè de moment no ho són, no són connectades entre elles, i tant pel centre que pels barris i més enllà pels vilatges, perquè també cal pensar que hi ha una part molt important del curso que ve d'això, dels que viuen als vilatges però que treballen a Perpinyà. Amb aquest pla també podem desenvolupar el fet que la gent
camini. És que caminar a Perpinyà no és molt complicat perquè els trajectes són molt curts, però no hi ha aquesta cultura aquí perquè no hi ha un pla realment previst. Ho volem preveure entre estar a Reus, com ho ha esmentat, però també al centre mateix posant senzillament senyalització per això, fent un centre ciutat peatonal i fent possible que la gent pugui desplaçar-se així. I l'últim punt, a nivell del pla de desplaçament, serà per cotxes, també evidentment parcs relleus, i una millora de l'oferta de circulació a Perpinyà que farà que, òbviament, hi haurà més solució. Joan Font. Sí, és clar que el medi ambient i l'ecologisme és clar que és el nivell central del nostre programa. No puc dir totes les mesures que tenim, però és clar que l'escalfament global afecta molt durament Perpinyà i jo vam veure durant l'onada de calor de l'estiu passat, clar, i hem de fer de Perpinyà una ciutat jardí amb un gran pla de plantació d'arbres i desenvolupar els bancs de la tet, que és una cosa que fa 10 anys que en parlem i que no és fet. L'objectiu és de baixar els graus de la ciutat i preservar els recursos en l'aigua i també en l'energia. I clar que proponem, com el romà, els transports gratuïts, una nova manera de caminar a Perpinyà perquè la gent, com diu Brice, avui no és l'hàbit dels perpinyanesos de caminar i clar, també de fer un nou pla de bicicleta. Anabel Brunet. Sí, doncs, si ben entès moment és una de les nostres principals mesures, doncs és lateral algunes altres, però hem apostat pel desenvolupament de l'energia solar, equipant panells fotovoltaics tots els edificis de l'Ajuntament, totes les escoles, el servei tècnic municipal fins i tot, i per seguir aquest esforç és imprescindible, o es va fer imprescindible, finançar la primera escola d'enginyeria que tenim al territori francès, això segur, però també a nivell europeu, tant el nivell d'ensenyament a la vegada és bo i sobretot és diversificat en el sentit de l'energia solar. Doncs aquesta escola d'enginyer veurà al principi d'aquí 2 anys, fa 6 o 7 anys que ja estem acompanyant la creació d'aquesta escola i és necessari que la veiem sortir de terra perquè fins i tot no és només escola d'enginyers, sinó que es tracta també de la totalitat de les etapes de l'energia solar, és a dir, des de la concepció fins a la fabricació d'elements també que es poden utilitzar per estalviar energia. I així de ràpid, la proposta de Jean Pujol és també, pel que fa del centre, un tramvia que estalviaria energia, això segur, un pàrquing també a l'entrada de la ciutat de 1.000 llocs d'estacionaments gratuïts, perquè sembla ser una necessitat, i acabo amb una cosa que a mi és molt important, que és aquest sistema de calefacció que es fa des de l'usina de Calces fins al nord de Perpinyà i que permet, utilitzant l'energia de l'usina aquesta d'incineració, escalfar tot l'hospital i altres llocs públics. Això s'ha de desenvolupar perquè també tingui interès per la gent que podria apostar per això. Són economies enormes. I l'implantació d'arbres suplementaris i l'utilització total i completa d'hiverns de la tet, que això per mi és molt important per a això. Jaume Pol, una de les mesures ecològiques. Sí, doncs una de les moltes propostes. Una mesura, farem un pla de revisió de la mobilitat a Perpinyà, desenvolupant l'eficacitat de la xarxa de transport públic i l'incitació a l'utilització d'aquest tipus de transport en altres, com a mesura d'incitació, la gratuïtat dels transports col·lectius. També desenvolupament de l'utilització securitzada de la bicicleta, doncs pistes ciclables protegides i en continuïtat, i aparcament per bicicletes securitzats.
Robert Saunier, en una mesura d'ecologia. Amb tots els anys ens comprometem a plantar 100.000 arbres. Cada estudiant que serà al CP serà confiat amb un arbre que es plantarà per millorar l'absorció del CO2 que seguirà la seva evolució. Volem crear una via verda per 30 varilles de via verda durant el mandat. Configurar una estació de comai en cada part de la ciutat. Densificar massivament el nostre espai verd. Passem ara a l'espai de cultura, sobre el desenvolupament de la cultura local i accessible per a tots, com es pot fer. Comencem per el Robert Saunier. Perpinyà segueix una cultura catalana amb una profunditat la seva música, la seva dansa, que expressem la personalitat del català, escreix de la seva història, que nostra, la part de català, cultura catalana, que herida tota la Mediterrània. Marta Serra. Sí, doncs pel que fa a l'aspecte cultural, l'alternativa doncs, aposta per una gratuïtat de mediateques i altres accessos als patrimonis municipals i doncs, de sostenir les xarxes que hi ha a nivell dels barris. És una de les claus de les propostes de l'alternativa, les cases de barri, els espais de barri, els centres de barri, que sigui un lloc per descentralitzar la pràctica de la cultura en els barris. És a dir, la cultura es practica, la cultura no és una cosa que es consumeix, nosaltres pensem que la cultura la practiquen els habitants de la vila i per practicar-la cal que hi hagi una proximitat amb aquesta cultura, sigui en els barris amb festivals propis i de qualitat, sigui també a les escoles, que és on s'aprèn a practicar aquesta cultura, per exemple, amb residències d'artistes, però la clau dins dels barris per descentralitzar l'accés a la cultura. Lluís de la Frontera, la cultura. Doncs desenvoluparem la cultura local a diversos aspectes. Volem, per exemple, un museu d'història de Perpinyà i de la Catalunya Nord. Aquest museu projectem a l'estadella del Palau dels Reis de Mallorca, que el recuperem. També volem desenvolupar cultura popular de carrer, fent dels dijous de Perpinyà un festival de cultura popular i local, en lloc de contractar companyies que fan la volta de França i sempre el mateix número que seguim a París o a Perpinyà. Tindrem una acció forta, concertada amb els actors associatius per a promoure la producció artística local, que sigui la Casa Musical i les altres associacions. També que els usuaris tinguin un millor accés a la cultura. Per això, els museus tindran entrada gratuïta un dia a la setmana i tot el patrimoni i tots els museus seran gratuïts per als perpinyanesos mateixos i als gironins gràcies al pacte cultural transfronterer que tindrem amb Girona i ja tenim l'acord de l'alcaldessa Marta Madrenas que acabo de veure fa uns dies per aquest pacte, per aquest pas transfronterer que serà realment ens permetrà realment una vegada més d'enfortir l'ús local i social del català i el coneixement transfronterer mutu. També vull dir que farem de la festa de la Sant Joan, que és la festa major de Perpinyà, però que és poc coneguda a nivell internacional i no es parla estatal. Volem fer que la festa de Sant Joan sigui tan important com la festa de les llums a Lleó o a Sant Nicolàs a Nancy. I posarem el que calgui. Joan Font. Nosaltres pensem que la ciutat de Perpinyà disposa de llocs de cultura de qualitat, però no tots els barris de Perpinyà es freqüenten gaire. Per tant, en primer lloc hem de promoure l'accés als espectacles, als museus, biblioteques de comunicació i educació artística. Perpinyà és una ciutat del sud que favoritza els esdeveniments a fora. Tenim d'haver festivals a fora importants. És per això que proposem
en primer lloc, de crear un gran festival d'art del carrer, street art, dansa, rap, que sigui en final del treball realitzat durant els tallers de pràctiques realitzats per artistes en residències en comú amb les escoles i els barris de tota la ciutat i no simplement en els barris del centre. Anabel Brunet, sobre projectes futurs, Sí. A veure, això de cultura local ho tinc complicat jo, Doncs és cultura o no és cultura, no és cultura local, és cultura i el català, i la cultura catalana és universal com totes les cultures. Em sap greu, ho dic perquè aquesta manera... pot ser feta per gent d'aquí. És que és igual, és cultura en tot cas. Ho dic perquè crec que és important que nosaltres també tinguem en compte que tenim una cultura de debò i que sigui constituïda, pensada des d'aquí és genial, però des d'aquí com des de la resta del món és cultura. Doncs jo crec que el que s'ha de dir, això realment són projectes nous, és a dir que s'han d'ajudar al desenvolupament de llocs culturals alternatius, perquè això també és el foment d'una cultura nova, d'una cultura que realment fa del seu país una cosa nova, és a dir, que utilitza per fer els arrels, per fer fabricar el futur llocs culturals alternatius, com per exemple aquest, com per exemple altres jocs que poden existir amb artistes diversos que s'ajunten per fer una proposta també de desenvolupament d'art al carrer o de desenvolupament de l'ensenyament de l'art a la gent del barri, perquè això crec que tots compartim. És molt important que la cultura torni als carrers i torni als barris, fins i tot perquè a Perpinyà la cultura de museu ja és ben feta, ja tenim llocs prou atractius i tenim llocs que posen davant la cultura catalana, potser s'hauria de posar una mica més, això segur, però és un altre tema i és més un tema de decisió de difusió que un tema de llocs on tenen llocs aquestes exposicions per parlar d'això. Aquesta cultura ha de ser participativa perquè això serà el nostre futur. Aquí parlant potser més de cultura local, vull dir que participativa en el sentit que no és que tothom pugui ser artista, però tothom pot entendre el que està dient un artista, fins i tot si ell mateix ho explica. I doncs que seria molt interessant, i això es pot fer a llocs alternatius, és aquest intercanvi entre l'artista i la gent que el ve a veure, i d'aquests intercanvis realment poden sortir a la vegada comprensió i finalment fabricació del futur. Jo crec molt més en la Sant Jordi que en la Sant Joan, encara m'estimo força la Sant Joan, però crec més en la Sant Jordi en el sentit que ja és una festa internacional i crec que aquí hem d'ensenyar al món que la nostra cultura és internacional. Fem la Sant Jordi, la fem des de fa 1000 anys i doncs l'hem de seguir a fer. I també, i en acabaré amb això, crec que realment hem de realitzar un treball al voltant de la foto a nivell artístic molt més potent que el que fem fins ara. Tenim d'una banda, clar, avisar per l'imatge, però també tenim artistes molt potents a nivell de foto i les hauríem de posar endavant. Un dels projectes del mandat també és de fer aquest famós pont de la foto, el pont Arago. I Arago, per la gent que no ho sap encara, és la persona que va fer possible que el món sencer s'agafi la possibilitat de fer fotos. Els primers argentica, és a dir, la primera manera de fixar l'imatge sobre un document era Daguerre que l'havia inventat i l'Arago el va comprar per oferir al món sencer. Sense aquesta actuació, segur que avisar per l'imatge avui no tindria la mateixa potència, perquè en aquest moment, el 1914, després dels altres conflictes, es va poder utilitzar aquest sistema per tal de fer fotos. I doncs això li hem de donar les gràcies, no se sap molt, i també l'hem d'utilitzar, com sempre, els arrels per posar endavant el que serem en el nostre futur. Gràcies. I molt ràpidament també a Jaume Pol sobre la cultura, en alguna mesura. Bé, un dels aspectes culturals que volem promoure és la literatura. Entre altres. I doncs els autors
locals, català i francès, esclar, i per això volem fer de la festa de Sant Jordi un gran esdeveniment literari. Donc, a nivell molt ampli i internacional, si cal, doncs, posar un gran esforç sobre la període de Sant Jordi. Donc, també incitació al planeta lliure, que sigui a nivell d'intervenció a les escoles o altres. A nivell de l'espectacle d'hivern, teixir un màxim de relacions i de connexions amb els organismes veïns i doncs de Catalunya Sud. Assegurar les eines existents, és a dir, la Casa Musical Mediator, Teatre de l'Arxipèlag, del màxim sosteniment, així com les estructures locals, les estructures culturals associatives locals. I a més, donc, a fi de recuperar la nostra història, que també la història és la base de la cultura, creació d'un historial aprofitant l'edifici de la Llotja de Mar i de l'edifici actual de la Casa de la Vida. Us sentim molt, hem de començar a retallar temàtiques, doncs ara mateix no parlem de l'economia, passarem al tema de la seguretat, com explicar la sensació d'inseguretat que tenen molts ciutadans i sobretot com es pot canviar aquesta idea, aquesta sensació. Molt ràpidament i comencem, si no m'he perdut, per Jaume Pol. Sobre el tema de la seguretat. Doncs passem a l'economia. Bé, el sentiment de seguretat és degut en gran part a les incivilitats repetides i sense que hi hagi mesures eficaces en contra. Un manca de respecte dels usatges més normals de convivència i el laissez-faire de les autoritats a certs llocs fan aquest tipus de sentiment. Intervindrem per assegurar una tolerància zero de cara a aquestes incivilitats en tots els barris. No hi ha d'haver zones abandonades. Amb els mitjans de policia, però també amb els mitjans de prevenció i d'educació possibles, associacions, organismes relleus, mediadors socials, etc. Això no vol dir que no hi hagi un veritable problema de delinqüència més preocupant a Perpinyà, degut principalment al tràfic de la droga. Investir en els barris sensibles té de ser també unes de les eines per lluitar contra aquesta plaga. Robert Sonnet. Un constat de les violències de més a més gravíssimes a Perpinyà i hi ha poc temps estudiades davant escoles de nens, doncs tot això de s'acabar. Nosaltres posem la tolerància zero. Cal haver una realitat en face, tot això deu s'acabar. Combat la paix social no és una solució. Cal pacificar la vida con una tolerància zero. Una policia municipal alerta 24 sobre 24 divers barris. Cal tornar a posar la policia municipal de quartier. Pour la citation, en français, pour compléter, il faut que ça soit des personnes qui sont islamiques. Parce que ça peut... Un tema que remereixeria és un debat sencer, en vist de les properes eleccions municipals. M'agrada que s'hagi parlat de sensació d'inseguretat per poder diferenciar clarament en dos aspectes. L'aspecte, i que és una realitat que està vivint certa gent als barris, d'una violència o una presència d'unes certes xarxes que estan prenent
la presència al carrer, sigui en el tema del tràfic de drogues, és un problema ben específic que necessita una resposta que no depèn de l'escala municipal, sinó de l'escala estatal, i que necessita una actuació que no sigui la falsa resposta de la presència policial al carrer perquè sí. La sensació d'inseguretat que en aquests barris on passa això sovint no és social, és a dir, que la gent en els barris on estan passant coses no tenia fins ara, on estan passant actes de violència, no tenia fins ara un sentiment de seguretat, perquè són barris on la gent viu al carrer. És a dir, el sentiment d'inseguretat passa per eliminar la sensació d'inseguretat, passa per reteixir la xarxa a nivell social dels barris, fer regular per passar per una presència de, per exemple, la policia municipal formada a la prevenció i a la mediació i disponible a la nit, però això no és la solució. La solució és, com parlàvem abans, per l'alternativa, passar per una prevenció a través d'una xarxa de cases de barris i que, a més, en aquestes cases de barri, a través de l'Ajuntament, es proposi una participació dels joves directa, amb fins i tot una possibilitat d'un pressupost votat pels joves i aplicat pels joves, que són sovint els que són a l'eix d'aquestes problemàtiques. Nosaltres creiem que per deixar de banda aquesta sensació d'inseguretat i insistim sobre la sensació d'inseguretat perquè contràriament al que diu la dreta extrema i que no és aquí evidentment però l'extrema dreta no hi ha cada dia coses, no sé, no vivim en una ciutat perillosa. Doncs cal tornar als barris, potser, per a aquesta gent, anar a Sant Jaume, per exemple, o a Sant Mateu i veure que al final no és tan perillosa com es pot tenir aquesta sensació. Dit això, òbviament hi ha una sensació d'inseguretat, això segur. I per això volem una policia municipal nombrosa, com ho és actualment, és la més nombrosa de França respecte al nombre d'habitants, però evidentment volem continuar aquesta política, però que sigui visible, és a dir, més peatonal a tots els barris que vagi realment al contacte de la gent, obligatòriament a nivell preventiu perquè és la competència municipal i que sigui operativa 24 hores sobre 24. Cal que hi hagi també un comissariat a cada barri perquè des dels barris hi hagi una presència municipal, policial, però peatonal, realment caminar, perquè anar al contacte de la gent és el més important, no només per la seguretat, sinó també per el sentiment d'inseguretat. Joan Font. Tenim el mateix constat, el problema és el sentiment d'inseguretat que hi ha a Perpinyà. Però clar que hi ha també problemes de seguretat a Perpinyà i que el problema és que cada exercicis ha abandonat la ciutat i per manca de serveis públics i sobretot als barris populars. I això com trobar una solució per a això? En primer lloc, hem de canviar els barris on els habitants no es sentin segurs. Això requereix una gestió urbana, com per exemple el reforç de la llum pública. Llavors tot hem de fer una guerra molt important contra el tràfic de drogues. És per això que hem de reunir en una sola estructura els que treballen contra els traficants. També és necessari de vigilar, de controlar els consumidors de drogues i finalment tots hem de mobilitzar-nos contra la violència, contra les dones, els nens, les víctimes de racisme, d'homofòbia i de xenofòbia. Hem de garantir a les víctimes una ràpida intervenció, un refugi i un accés als drets i felicitar un fort. Anabel Brunet. Jo crec que aquest tema hem de ser molt modestos tots, perquè si hi havia una recepta miracle, segur que algú l'hauria comercialitzat, d'acord? Hi ha moltes coses que sento aquí, per exemple, cases de l'Ajuntament als barris, això ja existeix. Per exemple, la policia municipal dedicada als barris, això ja existeix.
Per exemple, doncs, la primera policia municipal de França hi ha un policia municipal per 750 persones, hi ha més policia municipal que Barça. Doncs sí que hi ha un problema, n'hi ha dos fins i tot, això és veritat, hi ha el sentiment d'inseguretat que existeix, que és un sentiment produït directament per BFM-TV, ho tenim clar, és a dir que a la gent li sembla que passa al seu barri la mateixa cosa que passa a la televisió, doncs això és molt complicat de lluitar en contra i després hi ha una realitat d'inseguretat, es veu potser més a alguns barris que a altres, jo soc d'un d'aquests barris, d'acord? És que no estic parlant de coses esotèriques, sinó que estic parlant del dia a dia, cal fer molt atenció. És a dir, que no s'ha d'estigmatitzar la gent que hi viu, perquè això no és la qüestió i crec que és molt important, torno a dir, que siguin modestos en això. L'Estat no fa la seva feina, l'hem de tornar a posar al mig de la taula, perquè hi havia dos comissariats que s'han tancat, un al barri de Sant Jaume i l'altre a Crulló, al mig del barri del Vernet. És impossible que sigui això, és impossible. Hi ha un tràfic de droga molt important en aquests dos llocs i no es fa la feina que s'hauria de fer. Jo al civil faig d'advocada i realment és una llàstima perquè la policia municipal i qualsevol de nosaltres podem dir que volem és la mateixa cosa, no tenim les eines jurídiques per actuar. L'única cosa que podem fer és intentar tranquil·litzar la gent per una presència, però la resta és molt difícil. L'Ajuntament de Perpinyà ha entrat en una lògica més capdavantera en aquest sentit, no sé si s'ha de continuar, però és veritat que Porta Socor realment fan intervencions conjuntes amb la policia, però això és una despesa que està al càrrec del perpinyanès i no sé si això és normal. Doncs realment hem de tornar a l'Estat, de posar-se al seu lloc i d'assumir la seva responsabilitat. No sé que com dit això tot està dit, però crec que és molt important de començar tots els debats per això, perquè si hi ha un que no fa la feina és aquest. I després, clar, nosaltres fem tot podem. Ja han passat les 8:30, doncs el que farem ara és donar-vos ja la carta blanca, un minutet a cada un per tot el que no heu pogut explicar i ben bé dit un minutet, sé que hi ha moltes coses que no heu pogut explicar. Potser tornem a començar per l'Anabel. Anabel Brunet. Jo diré algunes cosetes, si no us molesta, però algunes cosetes a nivell de l'economia, perquè crec que això realment és el nostre futur i crec que fins i tot parlàvem de treure les grans empreses, això hem de posar tots els requisits perquè sigui possible. Ho hem començat i ho fem força bé, entenc per aquí que hi ha una universitat potent, hi ha escoles i ofertes escolars potents també, tenim un nivell d'oferta cultural també prou bona i doncs ara hem d'agafar cadascun la nostra maleta per anar a vendre la nostra ciutat. També hem de desenvolupar fins i tot les empreses nostres, la que són del país i que fan productes prou bons i que això hem de ser orgullosos i doncs cal desenvolupar aquesta marca del país català perquè així tothom podria veure quins són els productes fabricats aquí, doncs quins són els productes que tornen diners al nostre país i realment hem de posar en marxa una política de posar endavant d'aquestes marques del país català i per ajudar directament l'economia. Jo no tenia el càrrec del tinent d'alcalde al català, fins i tot no ho volia, però ens hem de donar una cosa, és que és necessari. El Jaume Pujol té amb el català el seu compromís i jo he tingut amb ell. És a dir, que hem pactat que hi havia algunes coses que no s'havien fetes i que s'havien de fer pel nostre futur, a nivell econòmic, a nivell, tots els nivells que hem esmentat avui, fins i tot a nivell de l'ensenyament, perquè això, clar, és el començament de tot, és aquí també que s'arreglen les dificultats entre la gent d'incivilitat. I doncs, fins i tot aquest compromís és un compromís de tornar a posar Perpinyà al seu lloc. És a dir, Perpinyà és la capital de la Catalunya del Nord. Perpinyà ha de ser, com ho serà, ja ho he dit al principi, com ho serà dissabte, la ciutat de les llibertats. Perpinyà ha de tornar a ser catalana per tal de mirar el seu futur i aquesta aposta passa per l'èxit del Jaume Pujol. Jaume Pol.
És la Sí, conclusió. és la conclusió, és la carta magna final. Bé, conclusió, però diré una petita cosa que normalment se tenia de dir, és això de les relacions interfrontereres. Pensi que cal reobrir molt ràpidament la delegació de Perpinyà a Barcelona. Aquí tenim una eina que no és utilitzada des d'anys. Llavors, que és propietat de la vila de Perpinyà, que és tancada, hi ha 500 metres quadrats que no serveixen a res i l'Ajuntament paga les despeses. Doncs ho cal reobrir perquè és imprescindible que hi hagi una incrementació de les relacions entre el nord i el sud. A Barcelona perquè Barcelona és el lloc de poder. És la novena ciutat d'Europa, és el primer port del Mediterrani, és la capital de Catalunya, capital de Catalunya. Doncs ho cal fer. Això no vol dir que no cal teixir lligams en Girona, que és una ciutat germana, i en Figueres, que és la ciutat més propera. Tenim interès a desenvolupar la possibilitat de treball interfronterer. Ser una zona fronterera, a més amb gent germans a l'altre costat, i hi ha 1.300 treballs, gent que van a treballar al sud. No és normal. Hi ha 20.000 que van a Luxemburg, hi ha no sé quants milers que van d'Alsàcia a Alemanya. Doncs aquí hi ha una necessitat, i aquesta necessitat és per les relacions que és acabat. La veritat de conclusió és... La veritat de conclusió. La conclusió que vull fer és això. La Clotí de Ripoll, que representi aquí, la Clotí de Ripoll, és l'única candidata a ser lliure de tota implicació, subordinació i contingència amb els partits estatals. Molts d'aquests partits, que siguin les Républicains, no parlaré del Front Nacional, a més són pas aquí millor, la República en Marxa, el Partit Socialista, el Partit Comunista, la France Insoumise i d'altres, es caracteritzen per llur fons d'ideologia jacobinista, entre altres, i doncs poc compatible amb el programa que proposem amb la llista lliures. El vot català és evident i a més coincideix amb el vot útil per Perpinyà. Robert Sonnet. La sesión va a plantear diversos problemas culturales, economía y especialmente el problema de la economía en el centro de la ciudad. Les relations transfrontalières van a dar lloc a profundes discussions, estudis i reflexions al llarg de l'equip de Olivier Amiel per a la construcció del seu programa. Olivier Amiel sempre ha tingut com a principal preocupació donar resposta a la legítima insatisfacció del perpinyanès per trobar solucions possibles i acceptables per tots. És un home de caràcter que sap com decidir quan és necessari, que no entendrà la seva paraula per la cosa que li demanem, et dona suport a la preposició que fa per defensar la catalanitat. Marta Serra. Bé, en certs moments m'he sentit com un pobre d'una peixera, perquè jo i l'alternativa no plantegem les coses en el sentit de venir a fer promeses electorals. I em costa, ja que parlo de primera persona perquè soc jo present aquí, de sentir de gent que té una experiència, que reconec, i també parlar de la nostra inexperiència en la pràctica laboral, em costa sentir coses que em semblen contradictòries. Tothom parla de prevenció, però no sé si les armes semiautomàtiques de la policia municipal de Perpinyà són armes de prevenció de la sensació d'inseguretat. Així que
El que vull dir des de l'alternativa és que el que té l'alternativa de particular no és que no faci promeses perquè no creu que pot guanyar aquestes eleccions, no serà aquí per fer una presència simple. El que té la força de l'alternativa és la forma. Segurament sobre la que més vegades he dit la persona que encapçala la llista, la Carme de Folgues, General Matón, perquè aquestes persones no són més que les representants, la imatge, tot i que el sistema electoral és ella l'única que té potestat per votar la llista, això ho sabem, però són les representants d'un conjunt de ciutadans que s'han reunit per fer una llista de propostes, per fer un programa, perquè creuen que el que cal fer és portar l'Ajuntament al carrer, és a dir, que l'Ajuntament ha d'estar a les ordres del que pensa, del que proposa, del que sorgeix del carrer i no en constatar les propostes que tenim a una institució que no acaba donant resposta. Doncs l'alternativa és potser aquesta proposta jove, potser aquesta proposta que alguns veuen en alguns partits clàssics, però una proposta amb una majoria de gent no encartada que ha participat a la creació d'un programa que ha escoltat la gent que hi ha volgut participar. Lluís de la Frontera. Gràcies. Doncs, per resumir, si podem, nosaltres tenim com a objectiu principal a nivell de la llengua catalana de fer de Perpinyà una vila bilingüe, a nivell educatiu, cultural, d'ús social i empresarial, que sigui institucionalitzat al català i normal per a tothom. Vull també parlar ràpidament de l'economia perquè per nosaltres i per Romandrou no ho dic així aquí perquè som entre catalanoparlants, però realment per ell i per mi, òbviament, el fet transfronterer és una part molt important del nostre projecte municipal. Volem realment desenvolupar l'economia a través del transfronterer. Ja tenim contacte amb el port de Barcelona, volem desenvolupar Sant Carles, volem desenvolupar un turisme transfronterer, els aeroports, les infraestructures, les escoles, l'ensenyament, l'educació transfronterera i és això realment el marc que volem desenvolupar, és pensar no només Perpinyà com una vila del sud de França, sinó que sobretot és un conjunt urbà entre Girona i Perpinyà i desenvolupar els cursos universitaris i els clústers, com es diu, a nivell transfronterer. Vull parlar també del mil·lenari de Perpinyà. Tenim aquest projecte de celebrar el mil·lenari de la fundació de Perpinyà com a ciutat, com a vila a l'època, perquè és el moment en què podrem, el 2025, doncs durant aquest mandat que arriba, podrem celebrar el que ha estat Perpinyà i el que és Perpinyà ara, per pensar que serà Perpinyà per futur. I celebrar el mil·lenari realment ha de ser molt important, no només per nosaltres, sinó per qualsevol persona que sigui en oposició a la majoria en el proper mandat. He de dir que per mi és més fàcil perquè s'ha parlat dels partits polítics, no s'ha de descuidar que és una elecció municipal i els caps de llistes, o les llistes en general, no depenen dels partits. Hi ha una base, però no depenen dels partits. I per mi és més fàcil perquè tinc un cap de llista que és molt totalment català. És l'únic, em sembla, que parla fàcilment en català, que és catalanòfon, té aquesta voluntat de desenvolupar el català com a identitat, com a cultura i el fet transfronterer, i no tinc cap problema amb el fet que pugui haver votat per Occitània en contra de la identitat catalana aquí, o que hagi deixat de banda totalment el servei dels altres catalans, o que vulgui esborrar Perpinyà la catalana per posar Perpinyà la republicana. Per mi és més senzill, en Romandrou és el que viu normalment, com tots nosaltres, la seva vida en català i també en francès. Joan Font. Per concluir, nosaltres volem crear a Perpinyà una economia local que ens permeta de desenvolupar un innovador made in Perpinyà i made in Catalunya. Hem de crear col·laboracions econòmiques i institucionals, preguntar amb les alcaldes de Figueres i de Girona, i no només Barcelona, hi ha també Girona i Figueres, i aquí la política l'oblida. Per concluir, la catalanitat no és només un folklore,
com es pot fer el municipi d'avui. És per això que una delegació transversal a la catalanitat serà encarregada de connectar tots els actors que siguin institucionals, culturals, econòmics, turístics. Les diverses forces polítiques que constitueixen la llista d'Agnès Angelina, els verds, els socialistes, les forces d'esquerres i els progressistes han estat presentes en totes les lluites per la defensa de Catalunya els darrers 40 anys. Per recordar el que ha fet els verds i Europa Ecologia Verd, als anys 60, les campanyes contra l'amenatjament del Canigó, de les bullotes, contra la militarització de les corberes, les mobilitzacions antinuclears, a la Torre Nouvelle per vendre, contra la destrucció del Borigó, contra les recerques aïlles de la tête, als anys 80, la defensa del Canigó, la defensa d'una premsa lliure amb truc, la defensa de les escoles catalanes i de Radio Arrels, més a prop de nosaltres, la mobilització al Coll de la Dona i a Mangró. I també les mobilitzacions contra la THT i l'oposició del gasoduc, que van ser sempre coses que Europa Ecologia Verd va defensar. I també vull dir que Europa Ecologia Verd va ser el primer partit francès a demanar la llibertat dels presos polítics. A nivell de la llengua i la cultura, podem afirmar que si avui se posa l'ofici de la llengua catalana és perquè aquesta oficina era inscrita al programa de la llista Nouveau Monde de Gerard Mestard, que estava representat en el departament per Agnès Angelina, i que després ha acceptat la majoria de l'actual de la regió. Moltes d'aquestes lluites les hem guanyat col·lectivament i han forjat un esperit per continuar avui i demà a defensar Catalunya Nord contra les agressions a la seva cultura, al seu patrimoni natural. Perpinyà, com a capital, té una responsabilitat a assumir per tot el territori català. La llista Enfants l'Ecologie tot Perpinyà amb Agnès Angelina n'és conscient i és disposada a assumir-ho tot. Hem de crear una ciutat més inclusiva, orgullosa de la seva història i de la seva cultura. Alguns suggeren la identitat, d'altres una continuació de l'acció en marxa. La llista Enfants l'Ecologie amb Agnès Angelina ofereix una nova ciutat, on la vida és més neta, segura i dinàmica. La nostra identitat catalana és el nostre suplement d'ànima. Nosaltres estem a favor de la biodiversitat cultural també. Fins aquí aquest debat per les accions municipals a Perpinyà, que ha estat organitzat per l'associació Arrels. Voldria agrair la presència de la Mel Viver per la llista encarcerada per la Marc Pujol, Robert Sunyer per la llista encarcerada per Olivia Amiel, Jaume Pol per la llista encarcerada i liderada per Clotí de Ripoll, Brisa La Fontena per la llista del Romain Grau, el Joan Font per la llista d'Agnès Angelina i finalment la Marta Serra per la llista conduïda per Carolina Forgas Alternativa. Gràcies d'haver vingut i fins aviat.